Quins són els requisits per a sol·licitar-les? Figurar d'alta d'autònoms entre el 31 de desembre de 2019 i el 14 de març de 2020, haver suspès l'activitat per la declaració de l'estat d'alarma o haver reduït la facturació al març de 2020 almenys un 75%, tindre el domicili fiscal en la Comunitat Valenciana. Quina subvenció rebré? 1.500 euros per a les persones obligades a la suspensió d'activitats i 750 euros per a la resta. Com demane la subvenció? La sol·licitud es presentarà de manera telemàtica a través de la pàgina de Labora. Per a la tramitació telemàtica s'haurà de disposar de signatura electrònica avançada. De no disposar-se de signatura electrònica avançada, haurà d'acudir-se a la representació a través de persona que s'hi dispose d'ella, acreditant la representació. Quin és el termini per a sol·licitar l'ajuda? Des de les 9 del matí del 8 d'abril fins a les 9 del matí del 4 de maig de 2020. Quin criteri s'utilitzarà per a concedir les ajudes? Les subvencions es concediran de manera directa. El criteri per a la concessió de la subvenció serà el del moment de la presentació de la sol·licitud. Com és l'import total que destina Labora? 57,5 milions d'euros.